bueno, pues va arribar el moment del col·le, com tots els nens d'aquella edat del poble, pues cap a col·le, jo amb el meu amic Biel, i ell amb mi, pues vam anar al col·legi, hi havia el mestre, un senyor gran, un puro molt gros que tenia, amb el seu puro, no hi seieu aquí, feu fila de dos, vinga, aquí ja no es juga, ja no es canta, i tots al pupitre, perquè tots voleu ser uns grans homes, i tots voleu servir la república, i tots, sí, clar, tots. Clar, el Biel i jo dèiem, bueno, però això de la república què és? Jo no sé si la vull servir. Jo no. I el mestre hi havia tret una vareta així de llarga i ensenyant a la paret que havia una senyora pintada a la paret. Havia una senyora pintada, diu, la república. I em diu el Biel, tu creus que té una bèstia plena de pèl entre les cames també? I jo, calla. Nois, aquí no es ve a parlar. Aquí no es ve a parlar, perquè vostès saben a què venen aquí? Fills meus, no sabeu a què veniu aquí? Doncs ara us faré una pregunta. Vinga, a veure si me la contesteu. Veniu aquí a fer tres coses. Vinga, a veure quin contesta. Què veniu a fer aquí? Digues, a dormir. A dormir? No, un zero i queda castigat. Vinga, què veniu a fer aquí? Aquí venim a menjar. A menjar? Aquí no veniu a menjar, home, aquí no veniu a menjar. Un zero i queda castigat. I copia 200 vegades. Vinga, qui més contesta? Vinga. Què veniu a fer aquí? A veure. A veure! Colla de borratxos, llam de Déu. Vinga, seu, un zero i quedes castigat. I copia 200 vegades. I al final aixeca la mà un que estava al final de la classe, un que repetia curs. Aixeca la mà. Digues. Aprendre a llegir. Ah, molt bé. Un punt. Què més venim a fer aquí? Escriure. Molt bé, molt bé. Vinga, un punt. I què més venim a fer aquí? A comptar. Molt bé, venim a comptar. Molt bé, tens tres punts. Vinga, i què més? Diu més coses. Què venim a fer aquí? I venim a cantar. No, venim a cantar. Fora els tres punts. Un zero i quedes castigat. I copia 200 vegades. No, mis meus, no. Siguem raonats, no. Si voleu ser uns grans homes i servir a la república, siguem raonats. Perquè, clar, heu de saber el què, el quan i el per què. Perquè si no se sap el què, el quan i el per què, doncs no fem res. És com fer punyetes. És com quedar-se a casa a pentinar girafes. Si la girafa està en el zoològic, com es pot pentinar una girafa? No ho sé, però és una escala molt alta per pentinar una girafa. Sí, no podem pentinar una girafa. Bueno, és una manera de parlar. És com fer pipí en un violí. Oh, fer pipí en un violí? No es pot fer pipí en un violí. No. Bueno, sí, es pot fer caca també. No, es pot fer caca en un violí. En un violí, no, per les cordes i el forat és molt petit. No, home, però ho prohibeix la música. No. Escolti, senyor, siguem raonats. És una manera de parlar. Aviam, els hi posaré un exemple. Ai, en tota la meva carrera de mestre al servei de la república no he trobat uns alumnes tan inútils com vostès. Posaré un exemple. Imagineu-vos el carnisser que no mata cap animal que té allà darrere el pati. Com podríem menjar carn i ser grans homes i servir la república? Digui'm, com podríem menjar carn? Menjaríem carn del xarcuter. Del xarcuter. Sí, que també s'aixeca cada matí a matar els animals, que jo tinc una xarcuteria que era prou! Siguem raonats! Aviam, imaginem-nos que el carnisser i el xarcuter no s'aixequen cada matí a matar animals. Quina carn menjaríem per servir la república? Digue'm. Doncs menjaríem carn de les llaunes que hi ha per tot el món, per totes les botigues, que s'obren amb una obra llaunes, que la meva mare va regalar al meu pare una obra llaunes que a l'altra punta d'un tirabuixó. Prou! Llam de Déu. En tota la meva carrera no he trobat uns alumnes tan inútils com aquests. Jo dimiteixo. Jo me'n vaig. Es va posar nerviós i va marxar. Perquè, clar, no enteníem tot el que ens explicava i els exemples que ens explicaven. No ho enteníem. A pentinar girafes, deia. O és una manera de parlar. Són paraules, no? Paraules. Escolta, les paraules. Doncs no marxar. Doncs després vam anar a catecisme, a catequesi. Abans dèiem catecisme. I amb el mossèn, bueno, tampoc es veu entendre gaire amb aquell que diu.
Demà anirem a catequesi. Va, fins demà. Vaig a continuar mirant fotos.